L'objectiu principal d'aquesta agrupació és portar el que és la cultura del ben metall allà on puguem, sobretot així a la Comunitat Valenciana. Ha sigut l'objectiu principal. Volien juntar-se uns quants amics, cada volta ha anat vinguent més gent apegada a altres amics d'amics i no som un grup tancat. El que oferim també a la comunitat musical és que estem oberts a que pugui vindre qualsevol música a tocar amb nosaltres i a passar-s'ho bé. I aquest és l'objectiu principal, fer música en metal. Quasi tots, en València la tradició de músics de metall és grandíssima i avui en dia aquest tipus d'agrupació està preparada per a tocar ara. Qualsevol tipus de repertori és un vehicle ideal, sobretot ara a l'estiu, així com és el cas de Montserrat. La plaça del poble és una formació que és molt agraïda a l'hora de tocar en el carrer. Estan els arreglos, els arranjaments estan distribuïts de 7 a 12 veus, però realment estem fent sonar peces orquestals. El que aneu a poder escoltar esta nit són tot arreglos del nostre espectacle Arts Brass, que és Opera Arts. Opera Arts és tot música d'òpera, amb la qual si estem intentant fer tot el que és la música d'òpera que toca una orquestra més els solistes cantants, ho reduïm tot a tocar un grup de metal. Entonces, com deia abans, aquesta agrupació està avui en dia capacitada per a abarcar tot tipus de repertori. Pues tenim ara mateix 3 espectacles, un és Film Arts, Opera Arts i Brass Arts. Cada un d'ells, Film Arts és música de pel·lícules, Opera Arts, el d'aquesta nit música d'òpera, i Brass Arts, peces originals per a aquesta formació. Quan més sucre, més dolç. Nosaltres pensem també que per a ser una formació flexible i dinàmica has d'abarcar el major tipus de repertori possible i pensem que és molt enriquidor per a nosaltres també abarcar tot aquest tipus de repertori. A veure, sempre és difícil arreplegar a cada membre del grup i assajar un dia. L'any passat ens costà molt arrencar i començar a funcionar en el grup. Fent primer una gravació, ens costà molt juntar-nos 20 persones. Cada un té la seva feina, cada un té les seues històries, però al final tots han donat un poquet de compromís personal perquè això funcione i això és la clau. Un poc de compromís personal perquè pugui funcionar. Sempre hi ha algú que se deixa els papers, hi ha algú que l'horari no el té clar, però funciona de meravella.